L'avinguda Pi i Margall, tallada al trànsit, serà un dels nous espais del Sant Jordi Calderí, que per adaptar-se a les mesures sanitàries deixarà el parc de l'estació i es descentralitzaran diversos espais de la població. Pi i Margall acollirà les parades de roses i llibres, mentre que les parades d'entitats es situaran a la plaça Neus Català, a les Hortes. D'aquesta forma, el dia de Sant Jordi serà obligatori, m'atreveixo a dir també pels calderins i calderines, sortir al carrer i gaudir-lo amb seguretat. És un entorn que a més tenim prou controlat perquè hi estem duent a terme el mercat municipal i ens veiem amb cor de poder fer aquest mercat de Sant Jordi amb la participació imprescindible de llibreters i llibreteres i també de floristes. La floristeria i la parada fora doncs és genial, no? I ja et dic, moltes ganes de fer aquest Sant Jordi que és necessari. Els concerts i actuacions es faran al Jardí de la Fundació Santa Susana, al carrer Font i Boet. Divendres hi actuarà la Colla Gegantera amb la Coral al Calderí i l'Stage amb una actuació de dansa. Dissabte serà el torn de l'Escola Tot Música i l'Orquestra Municipal. Allà respectarem també que com a acte cultural sigui un lloc tancat, amb control d'aforament i posant un escenari ben gran perquè totes les entitats puguin presentar les seves actuacions. Hi ha diferents maneres d'accedir a aquestes entrades, per tant, tota la informació la podreu trobar a la web de l'Ajuntament /Sant Jordi 21. Les activitats físiques es complementen amb propostes virtuals, com les recomanacions literàries i els sorteig de llibres que fa la Biblioteca de Caldes, que també sortirà al carrer amb una parada a l'espai d'entitats. La Regidoria d'Igualtat s'ha sumat a la Diada elaborant una selecció de 40 propostes literàries per totes les edats, que tracten temes d'igualtat, diversitat o gènere.